Moltes gràcies per la invitació a l'Escola de Castelldefels. Anem a fer una sessió centrada en el tema d'innovació. Suposo que l'anterior ha estat més en temes de TIC, TIC i salut. Ara veurem tendències emergents, noves idees i noves visions que s'estan produint en l'àmbit de les TIC, la salut. Ens interessa molt ressaltar el concepte aquest d'innovació perquè podem arribar a la paradoxa que estigui tot el sistema de sanitat digitalitzat i no es canviï en absolut el sistema, amb la qual jo penso que la gent del món TIC estem arribant a la conclusió que digitalització no vol dir innovació. És més, s'està produint la paradoxa que tenim la joventut més digitalitzada del món amb un 50% d'atur. És a dir, podem arribar a la situació una mica absurda que una societat digital o digitalitzada o força madura del punt de vista de la digitalització com la espanyola o la catalana estigui enmig d'una crisi brutal i no s'acabi d'en sortir. No? Per tant, jo insistiré molt en el concepte aquest d'innovació. No és el mateix innovació que només digitalització de la societat, particularment del sistema sanitari, perquè és el sistema que consumeix, crec que són el 40% dels recursos de la Generalitat en el tema de salut. És un sistema totalment estratègic per a Europa, tan estratègic com pot ser el sistema militar pels americans. Perquè lògicament a Europa tenim tot el tema de l'estat del benestar i l'estat del benestar vol dir un sistema de salut universal, de qualitat, etc. Per tant, innovar en el sistema de salut vol dir innovar en un sector estratègic per a Europa, on Europa pot fer una contribució a nivell mundial. Posaré un exemple de noves idees que estan emergint, que és el tema de la Therapeutic Cities. L'altre dia vam anar tots, molts de vosaltres, a la reunió de Smart Cities, que és un gran sector i, efectivament, les ciutats necessiten modificar tota la seva infraestructura, digitalitzar-la, fer-la sostenible, l'energia, etc. Però no hi havia cap aplicació, cap tipus de discurs sobre com les ciutats, que arribaran a tenir el 70% de la població mundial en el segle XXI, a la vegada seran unes aging cities. Per tant, se suposa que la Smart City ha d'estar complementada, com a mínim, amb una idea que les ciutats seran el lloc on visqui la major part de la població i aquesta població en el segle XXI ja haurà finalitzat el seu creixement ininterromput des dels principis de la industrialització, s'haurà paralitzat i en alguns llocs començarà ja a envellir. Això vol dir que està sorgint una altra idea complementària a la de les Smart Cities, que és les Therapeutic Cities. Què vol dir això? Algo semblant a lo que el World Health Organization està llançant com Friendly Age Cities, o sigui, ciutats que siguin amigables, amables o per la gent d'edat, no? Aging City, que és, com sabeu, els que participem en projectes europeus, una de les prioritats ara del tema Europe 2020, the Aging Society. Per tant, seria molt interessant començar a pensar, no? Com tendències i com innovacions en el sector de salut, com tota aquesta realitat sociodemogràfica on d'alguna forma Europa és possible un dels continents líders a nivell mundial, poden les TIC ajudar a resoldre els problemes en aquest sentit. Per parlar d'aquest tema d'innovació en l'àmbit TIC tenim en Marc de San Pedro, que és el director de l'àrea d'innovació i comunicació de la Fundació TIC Salut, a Jesús Alcobert, cofundador d'Altereit SL, és un spin-off de la UPC dedicada al tema d'internet de les coses, xarxes socials en l'activitat diària de les persones, a Gonçal Bonhome, mànager d'innovació, estratègia i desenvolupament d'Orange, a Jaume Benavent, director d'adjunt d'afers assistencials de l'Institut Català de la Salut, i a Pau Closes, investigador associat del Centre Tecnològic de Telecomunicacions de Catalunya. Li passo la paraula a Marc, sense més dilacions. A l'ús de les tecnologies de la informació i de la comunicació en l'àmbit de la salut, val? A partir d'una sèrie de reptes que el sistema català havia detectat i d'oportunitats alhora que teníem per davant. És així que es crea, o que hi ha una voluntat de crear un organisme petit, àgil, que actua a forma de ròtula o diguem de dinamitzador
i que el que permet és ajudar a incentivar tot el que a l'entorn de la tecnologia, la innovació i la salut es pot dur a terme a Catalunya. M'han demanat una mica que parli de coses diferents, no? El que no voldria deixar de banda és dir que en la Fundació tenim dintre nostra l'administració catalana, el que és el Departament de Salut pròpiament, el Departament de Presidència, el Departament d'Empresa i Ocupació, i estem en vies d'entrar també a algo molt important, que és el Departament d'Acció Social. Val? Per què? Perquè veiem que l'oportunitat que hi ha dintre d'aquesta àrea i de cara al ciutadà doncs permet unir aquest dos tipus de visions, salut i social. Val? A banda d'això, integrem també dins nostra el que són els patronals del sector a nivell d'hospitals i el que és l'asseguradora, l'ICS i el CatSalut. Dit això, pensem en innovació, pensem en creativitat. Jo el que voldria fer aquí una cita a el que Richard Florida, aquest guru nord-americà, cita sobre el tema de els territoris creatius. Val? És a dir, creativitat en quan tenim territoris amb talent, territoris amb tecnologia i territoris que tenen una capacitat de poder-se, pel seu context, desenvolupar d'una forma doncs adequada. No? Penso que en aquest context Catalunya-Barcelona té oportunitats i tot el territori de l'àrea de l'entorn per desenvolupar-se de forma positiva en aquest context. Fet una mica aquesta introducció, el que sí que m'agradaria és comentar diferents àmbits que treballem des de la Fundació pel que fa a les àrees de treball. Per una banda, tenim el que és l'Observatori, on fem una visió àmplia anual del que és l'evolució de les tecnologies de la informació en el sistema sanitari i en fem una presentació en el sistema. És a dir, serveix de donar coneixement i transmetre tota aquella informació que ens permet veure com evoluciona el sistema. En aquest sentit, us convido a conèixer el que és el mapa de tendències actual, que de fet es presentarà el proper 16 de desembre, es farà a Mataró, i on donarem una visió àmplia del que són tendències a nivell intern, és a dir, l'evolució del com estan els sistemes d'informació en comparació any rere any, és a dir, amb una visió actual, i també el que és una visió internacional de les tendències emergents en TICs i salut. Tot això també es presentarà en el context de el que és el Pla de Salut i, per tant, veure com s'interrelaciona d'una forma més àmplia. Altres accions que duem a terme per fomentar el que és la creativitat i l'emprenedoria són jornades que ens permeten interrelacionar els diferents actors que tenim al sistema, és a dir, empresa, universitat, centres de recerca, i això és el que presentem anualment també a Girona, cap al maig, aquest any serà 22 i 23 de maig, en un context que el que ens permet és apropar el que és l'oferta i la demanda a nivell català i ho fem també en un sentit transfronterer, és a dir, crear nous lligams, noves oportunitats de negoci en el que és el territori francès. Bé, una miqueta amb això, jo si voleu entraríem després a comentar altres temes. Tens dos minuts i després hi haurà un debat. Val. Bé, una miqueta pel que fa a tendències, el que veiem claríssim és el tema de la mobilitat, és a dir, tot el que són a l'àmbit de mòbils, de tablets, tot el que això està comportant, està fent una transformació brutal del que és l'activitat a nivell assistencial i de ciutadans. Per tant, és una de les línies més emergents que, lligant amb el que comentàvem abans, de Barcelona com a capital mundial del mòbil, doncs dona noves oportunitats i en especial en l'àmbit de salut. És aquí que s'estan liderant tota una sèrie de projectes, des de la Fundació TIC Salut també, que s'estan ja avançant a el que seran les noves solucions de futur. Així, per exemple, s'estan plantejant solucions que tenen a veure en l'àmbit del tractament de les cardiopaties o amb el tema de la identificació del propi pacient
o amb temes de salut pública, com seria el tema de vacunació. Això són projectes que es defen en col·laboració amb diferents hospitals i centres de referència en el territori i que permetran doncs, que es puguin visualitzar projectes ja en una fase força avançada en el que és la pròxima edició del Mobile Congress. Bé, ho passo al següent. Sí. Molt bé, a veure, que jo tinc tot internet. A veure. Som aquí. Bé, doncs, bon dia a tothom, gràcies a l'organització, gràcies... Ops, sense sem, sí, no? Gràcies a l'organització, a l'escola, per convidar-nos a explicar-nos, a explicar les nostres idees. En el nostre cas, entenc jo que farem el paper més de, no sé si disruptiu, en aquest sentit. I jo el que voldria és fer un comentari en aquesta imatge. Aquesta imatge doncs, és un paisatge idíl·lic, és el nostre estat del benestar fa un temps. Hem anat avançant i avançant, seguim veient el mateix, no? aquest mateix paisatge, però ens estem adonant que si anem avançant, arribarà un moment que caurem a l'aigua. I si no sabem nedar ens ofegarem. No podem seguir avançant i fent exactament el mateix perquè tindrem un greu problema. I en concret, les persones que primeres que cauran aquest llac i segurament no saben nedar i s'ofegaran són les persones amb necessitats, persones grans, sobretot. I una mica nosaltres ens enfoquem inicialment en aquest col·lectiu, en el col·lectiu de les persones grans. Llavors, nosaltres som un spin-off de l'UPC, es diu Altereit. Estem aquí, al campus de Castelldefels, i des de l'UPC volem proporcionar aquest granet de sorra a això que hem de fer, que és canviar el sistema actual. Llavors, el que nosaltres proposem, us ho he vist al principi a dalt, és una plataforma de gestió de qualitat de vida. Per començar, la paraula qualitat de vida no ha sortit en tota la sessió, és complicat això, no? Òbviament, salut i qualitat de vida estan certament relacionats. En concret, nosaltres, amb aquesta amb AIDA, aquesta solució, el que proporcionem és qualitat de vida, gestió de qualitat de vida, proporcionem aquesta tranquil·litat a les famílies amb gent gran vivint sola a casa. A més, el que aconseguim és reduir el seu cost d'atenció, el seu cost de cura, sobretot incrementem la seva qualitat de vida, que és l'important. I això com ho fem? Doncs amb la informació que es genera al voltant cada vegada més de les persones i aquesta informació compartint-la adequadament. Llavors, en aquest cas, quan parlo de qualitat de vida, si busquéssim una definició de qualitat de vida, la setmana passada llegia un informe escocès, dels nostres amics escocesos, que deia que hi havia 100 definicions de qualitat de vida. Bueno, si nosaltres li preguntem a una senyora gran què és qualitat de vida per ella, bàsicament el que ens contestarà és bueno, per mi qualitat de vida és poder fer el que vull. I què és això? Doncs home, estar a casa, aixecar-me al matí, a les 9, passejar al migdia, quan torni a regar una mica les meves plantetes, veure la riera per la tarda, llegir un llibre al vespre i anar-me'n a dormir. Per ella això és qualitat de vida. Doncs nosaltres el que proporcionem és saber que aquesta persona realment està fent allò que vol. Per què? Perquè en el cas de que no faci allò que vol, doncs llavors hi ha un problema, hem d'actuar. Però a majoria de vegades això no és així, és a dir, aquesta persona fa la seva vida normal. I normalment quan aquesta vida natural, normal, diària, canvia segurament per un aspecte de salut. Però ja es prendran els mecanismes adequats posteriorment. Llavors, quins són els nostres beneficiaris? Fixeu-vos, en aquest cas és Martha i en Richard, Martha i Richard, que, bueno, que tenen segurament nivells econòmics diferents, situacions familiars diferents, però el que tenen en comú és que hi ha persones que s'ocupen i es preocupen d'ells mateixos. Val? Llavors, els beneficiaris d'aquest sistema doncs són els avis, les famílies, els cuidadors, que normalment són membres de la família que s'ocupen. I qui són els clients? Oh, la paraula clients que no ha sortit especialment gaire en aquesta sessió tampoc avui. Però els clients, òbviament no diré sistema públic perquè no toca, no? Les famílies, si compren equipament, si compren sensors, què vol dir això? Han de ser de molt baix cost, aquests sensors. I posteriorment, home, si hi ha empreses, proveïdors de serveis que donen serveis a aquests beneficiaris, doncs també
òbviament, perquè si fan proporcions serveis, també han d'assumir cost d'aquesta plataforma. Llavors, quina és la nostra visió? Així, surt en gran, visió. Doncs, per un costat, els protagonistes són les persones. I la seva qualitat de vida és un objectiu de tothom. Llavors, aquí hi ha una frase que tenen dret a gaudir de les TICs, encara que no hi siguin a internet. Ha aparegut una mica, allò de que... És que tinc por de la interfície. Quina interfície? És que tu no necessites que tingui cap interfície. És que ni tan sols hauries d'estar a internet. No, és que tu, per utilitzar la meva plataforma, el meu gran projecte, t'has d'obrir un compte. Un compte? Què és un compte? Per mi, no sé el que és un compte. No cal que estigui a internet. Actualment diem que és un dret estar a internet. No, no, és que també estem forçant la gent que sigui un deure estar a internet. I no és un deure, no és un dret. D'acord? Segon aspecte. Gràcies, Neus. Segon aspecte, viurem en muntats de molta informació, cada vegada més. Provinent de sensors, que generaran molta informació. L'internet de les coses, aquests objectes subconnectats al voltant nostre. L'important és que cal donar-li valor a aquestes dades. Si no tenen valor, nosaltres sabem si una porta està oberta o tancada. I podríem saber si qualsevol d'aquestes portes d'aquest edifici estan oberts o tancats, però és que això no dona absolutament cap tipus de valor. Això sí, si la porta és de la nevera de la casa dels meus pares, per mi és important que almenys s'obri un cop al dia, perquè si no hi haurà algun problema si no s'obre un cop al dia aquesta porta de la nevera. D'acord? Després el cost, és molt important, el cost. Hem parlat de baix cost, és claríssim. D'acord? Claríssim. Els recursos són limitats i sobretot per a aquestes persones amb necessitats, doncs només són necessitats de moltes coses. Poso un exemple. Nosaltres tenim un sensor que detectem si la porta dels medicaments s'obre i es tanca. Home, però amb això tu no saps si s'ha pres el medicament. Mira, això val 30 euros, saber aquesta informació. No, no, necessito un dispensador que m'obri una casella i em doni una pastilla de color vermell. Això són 400 euros. No, no, necessito més, perquè això tampoc no garanteix que te l'hagis pres. Home, doncs, per exemple, la FDA acaba d'aprovar dues empreses als Estats Units que comercialitzen Smart Pills. Smart Pills vol dir sensors que desprens. Llavors, sabràs segurament que desprendràs, però això què voldrà dir? Doncs segurament 1.000 euros per pastilla. Ui, segurament baixant el preu més endavant, Bueno, al final la informació té un valor, té un cost, i és important tenir-ho present. A casa d'una persona gran que amb prou feines li pots convèncer que és útil internet per ells, no el pots entrar amb uns dispositius molt cars. Has de començar amb molt baix cost. Molt baix cost. Bueno, en conclusió, per nosaltres la clau està en la qualitat de vida de les persones. És una paraula molt important, qualitat de vida de les persones. Gestionar-la, i com? A través de la socialització d'aquesta informació que generarem permanentment al voltant nostre. I, òbviament, amb els recursos existents. No hem de necessitar-ne més. No hem de demanar-ne més a ningú. Llavors, a partir d'ara, explicaré exemples. Exemples perquè veieu una mica com apliquem això. Exemples, pilots, idees. Domingo. Domingo és una persona gran, 90 anys. Jo a casa de seva, la seva filla. Doncs li hem posat dos sensors de porta. Dos sensors que sabem de porta, del seu bany, perquè té un bany que utilitza sol, i del calaix dels medicaments. Sabem quan s'obre i es tanca. Aquesta informació és accessible a la seva filla, i que ella creu que sigui important, aquesta informació. Quan Aida creu que el comportament de Domingo no és habitual, envia un missatge. I escolta, no és normal el que fa, no passa res, però tens una bona raó per trucar-la, per trucar aquesta persona. I sobretot si aquesta filla estigués vivint a l'altre costat de l'oceà, doncs encara més. Mira, tens una bona raó per parlar amb la teva mare i saber com es troba. Bueno, aquests són els sensors, aquest és el sensor de porta, del bany, aquest és el sensor dels medicaments, és a dir, això ara mateix són 25 euros. I això és el que diu que estem fent. L'únic objectiu d'aquest deure és baixar-lo de cost. Ja existeix aquest deure en el mercat. Però, clar, impensable per una persona gran. Un altre exemple. Evolució de malalties neurodegeneratives. I això és un par de minuts. D'acord. Evolució de malalties neurodegeneratives. Bueno, bàsicament, evolució d'aquesta malaltia mitjançant jocs. Per exemple, doncs, trencant cubs amb boles. Això és una aplicació que la podeu trobar en el market d'Android, que bàsicament va trencant cubs amb la pilota que és més gran que el cub. Bueno, l'important d'aquí, doncs mira, el net amb el seu mòbil li fa jugar a l'avi, periòdicament quan el visita. Mira, l'avi, juga amb el meu mòbil. Els resultats es guarden a Aida i llavors podem veure l'evolució. Però aquí l'important és que l'avi no està a internet. No està a internet. No, va arribar tard ell. I no el podem deixar fora, això és molt important. Altre exemple, pacients respiratoris a l'Hospital Clínic. És un grup
de malalts respiratoris, un fisioterapeuta no té prou força dinamitzadora perquè han de fer exercicis. Bàsicament, fem aquesta informació i la compartim entre ells. Simplement compartir-la entre ells. S'automotiven. Oh, això no és un projecte de milions d'euros. No, no, és una cosa molt senzilla. Automotivació. Un altre exemple. Associacions de pacients que hem parlat abans. No? Bueno, la hepatitis C és una malaltia infecciosa. Sí que té molts problemes físics de salut, però té un gran problema d'exclusió social. No, jo no sé si tinc hepatitis C, difícilment li explicaré al meu costat perquè el millor és que comença a córrer. Llavors l'associació té intenció de captar aquesta informació. Llavors el que vam fer va ser una aplicació mòbil amb una sèrie de preguntes, contestaven aquestes preguntes i o contesten aquestes preguntes i llavors l'associació rep informació. No és informació, és de salut? No ho sé. Està allà una història clínica? Tampoc no ho sé. Però a mi la pregunta és, et trobes bé avui? Ja està. I l'últim projecte és un projecte exemple, aquest sí que és un projecte d'impacte. Activitat física, medical fitness. Està molt relacionat amb el que hem vist abans. Tracking, en aquest cas no és de pacients, sinó d'usuaris en un gimnàs, per fer una sèrie d'exercicis. I ofereix al professional eines per controlar els seus indicadors. Ja està. D'acord? Doncs moltes gràcies, espero que m'heu entès el missatge que volia transmetre. Molt bé, moltes gràcies. Passo la paraula a Gonçalo Bonhome de Corange. Molt bé. Bon dia a tothom. M'acostaré a l'ordinador. Vale. Canviem? Molt bé, bon dia a tothom. Bé, jo també faré servir els meus 10 minutets per explicar una mica a Orange, que és una empresa de telecomunicacions, com innovem i com innovem en què i per què innovem a salut. Bé, France Telecom és una empresa multinacional molt gran que manega la xifra de negocis és d'uns 45.000 milions d'euros, té 170.000 col·laboradors i està present a pràcticament a tot el món. Per grans comptes, empreses multinacionals a 220 països i amb operacions de residència, és a dir, donant serveis a les llars, està a 35 països. No ho dic això per presentar l'empresa, vale? Sinó perquè té referència amb el que ha explicat ara el Jesús Alcover. El Jesús Alcover ha fet uns exemples de cosetes que tenen que veure amb les persones i que tenen que veure amb la seva qualitat de vida. Vale? I això són pilots, perquè estan produïts de manera artesanal. Però si estem parlant de donar un servei a una població com l'europea que s'està envigint, hem de tenir capacitats massives de donar servei. Vale? Hi ha poques xarxes de distribució telemàtiques d'arribar a tothom. Les telco són una de les poques, és una xarxa de distribució d'informació. I en salut es necessita recol·lectar informació i distribuir informació. Con la qual cosa, un dels negocis de les telcos és estar transportant aquesta informació. No? Per això poso aquestes xifres perquè donen una mica el tamany de lo que estem parlant. Després, si parlem de coses que podíem fer per veure els models de negoci per financiar, al final hi ha un exemple, però no he posat de la seva... amb una empresa que hem fet coses, no he posat el seu mapa, com l'he posat aquí del meu, però és el mateix. Estan facturant 35.000 milions d'euros, estan presents a 220 països, tenen 100 i pico mil treballadors, i és un laboratori farmacèutic. Vale? Són de tamanys i de presència mundial molt, molt semblants. Bueno, aquí hi ha xifres d'Espanya perquè tingueu una mica
el tamany de l'empresa aquí a l'estat espanyol, però tampoc és rellevant per el que he de dir. I passo directament a una mica a la innovació. ¿Vale? Les empreses de TIC, de tipus telecomunicacions, competim entre tots, entre nosaltres mateixos, competim en innovació. O sigui, els nostres productes cada 3 mesos es queden obsolets i llancem productes nous, equipaments nous. O sigui, la nostra competència no és en preu, no és en cost, no és en qualitat, és innovar. ¿Vale? Si no innoves, te quedes fora del mercat ràpidament. O sigui que el nostre core és la innovació tecnològica, a més a més. Tenim un sistema d'I+D que està format per uns 3.500 treballadors que estan repartits per tot el món en centres d'innovació. Normalment tenim centres d'innovació on tenim operació comercial, però tenim alguns centres d'innovació on no tenim operació comercial, però són centres d'innovació mundial. Com pot ser doncs, a Japó, a Xina, que no tenim operació però no tenim molta, o a San Francisco, que tenim operació però no tenim molta. D'acord? I aquí seria una mica, com diguéssim, en què innovem com telco. Doncs mira, aquí a Espanya ja això és del mercat nostre, el mercat espanyol. La innovació la tenim aquí a baix, en aquests logos, que és una visió de la innovació molt, molt interna nostra, NFC, Near Field Communications, és comunicacions amb RFID. Això serveix per pagar amb contactless amb el mòbil, o per autenticar-se, o per certificar-se, o per detecció de presència, o per arrencar aplicacions en el mòbil, passant el mòbil davant d'una bobina de RFID. ¿Vale? Que té aplicacions a salut. Machine to machine, això és targetes de mòbil que no es fan servir per telèfons mòbils per parlar persones, sinó per parlar entre màquines. Això és la manera nostra de dir-ho, però això és la sensorització, les comunicacions per connectar sensors i xarxes de sensors, que poden tenir aplicacions industrials, comercials, des de que sàpiga que una màquina de vending se l'ha acabat un lineal i està buida i has d'avisar perquè la vinguin a reposar, o per controlar un electrocardiograma o una roba d'esportiva tècnica que porta inclòs els sensors per fer un electro. Healthcare és del que ens ocupem avui. El cloud computing és pues, en el nucli de la nostra xarxa de recol·lecció i distribució d'informació. El nostre origen és el procés de la imatge i de la veu. Això ha canviat completament la tecnologia i els nostres nuclis de xarxa són CPDs i dona igual posar veu, que posar videoconferència, que posar imatge mèdica, que posar qualsevol altre procés de senyal. D'acord? I això està en el centre de la xarxa. La interactiva aquí són serveis d'interacció curs amb el ciutadà, amb el client, amb mòbils, amb mobilitat i amb realitat augmentada, coses d'aquest estil. I després la part de superbanda ampla, que és el com hem d'invertir en les xarxes per donar més capacitat de transport, d'informació i distribució. Bàsicament, des del punt de vista telcos, tenim a la fibra per la i després, per una altra banda, a la ràdio. Llavors, com veiem nosaltres el món? El món serà molt cablejat amb fibra òptica, que la terminació de la interfície amb la persona o les màquines serà amb ràdio. ¿Vale? De fet, ara estem començant a desplegar ja industrialment pues, la fibra òptica a la llar i el G4, que és la nova tecnologia de radiocomunicacions. ¿Vale? 4G. La nostra part d'e-health està també vista en tota una estratègia que li diem les smart cities, o és com aquesta tecnologia va impactar amb el ciutadà. ¿Vale? Perquè penseu que si ara les telcos estan invertint en canviar la xarxa de coure en xarxa de fibra, l'esforç massiu està en les llars, s'han de cobrir en les llars. Llavors, tota l'estratègia de producte va sobre les llars, i com que les llars estan dintre les persones, dintre les persones estan les llars i les llars estan a les ciutats, pues tota la sensorització, que és la connexió de totes les coses que tenim que interactuar per viure, per tenir aquesta qualitat de vida, estan englobades dintre del concepte de Smart Cities, dintre del que és la nostra estratègia de desenvolupament, d'innovació. I una de les línies importants és l'e-health. O sigui, nosaltres l'e-health lo conceptualitzem dintre de
l'automatització, com si diguéssim, de la relació en el que seria una ciutat intel·ligent, que és on viuen les persones o es desenvolupa l'activitat humana i comercial i de la qualitat de vida. I si ens centrem en el tema de salut ja concretament, en què innovem? Bueno, al final fem uns 360 graus al voltant de la persona i de com es mou per dintre del sistema de salut. I aquí, clar, doncs ho dèiem, s'ha d'innovar en els processos i s'ha de mirar on les telecomunicacions aporten més valor afegit. Concretament, aquí a Catalunya estem treballant en tres temes que pensem que són estratègics. Algun l'hem treballat i li hem deixat una mica de banda, esperant canviar de tecnologia, però bàsicament són el que nosaltres diem de la medicina B2B, és a dir, l'ús de les tecnologies per millorar la productivitat entre sistemes, entre entitats o unitats mèdiques o hospitalàries de diferent nivell. Vale? Això té que veure amb el terciarisme. Vale? I estem treballant aquí molt. Aquí s'ha de tenir... Això té que augmentar l'eficiència del sistema i té que homogenitzar o adaptar al territori els serveis que a vegades no poden estar descampats o distribuïts físicament al territori i a través de les telecomunicacions poden estar-hi. No? L'altra seria la que nosaltres diem B2C, és a dir, Business to Consumer, o sigui que és des del sistema tècnic mèdic cap al ciutadà, a la seva llar, i té que veure amb la cronicitat, que ha sortit aquí una mica, amb la gent gran, i amb la dependència, i juntar aquests dos serveis que en el sistema públic són diferents, al final l'usuari els percep, és una necessitat única, i és assistir a les persones en la seva llar i juntar tots els mecanismes o tot el que s'està fent en la dependència amb tot el tema de la cronicitat. Vale, dos minuts, un salt, dos minuts. Molt bé, gràcies, que és un tema pues, que consumeix molts recursos i l'esforç aquí val la pena fer. Vale? I l'altre àmbit d'innovació que estem fent és tot el que té a veure amb la socialització de tot això i com s'escampa per la ciutat. No? El que seria la ciutat saludable, les coses que s'han de fer i coses que s'han de controlar per donar serveis d'alerta o d'influència que, de fet, abans ens han passat un vídeo que encaixa perfectament amb això, que és el del tema de l'asma i les al·lèrgies i tot això. Bueno, aquestes serien una mica les àrees. Després, hi ha coses més tradicionals, com és entrar dintre d'un hospital i posar tecnologia dintre, però des del punt de vista d'innovació creiem que el que estem fent més d'innovació és estendre el que podria ser els serveis sanitaris i estendre-los al ciutadà directament, independentment dels edificis on fins ara es produïen els serveis. No? I, bueno, exemple d'alguna cosa que hem fet que ha tingut èxit des del punt de vista... Lo difícil d'això no és que la tecnologia... No és fer el tuning de la tecnologia perquè funcioni, sinó és que sigui sostenible i des del punt de vista de financer en la situació ara i en la que sigui. No? Ara és dura, però... I aquí bueno, hi ha un cas que hem coincidit amb un laboratori farmacèutic en el que ell té la seva visió de la salut dels 360 graus que li dona a una persona que té diabetes. Ens hem associat amb ells per posar tecnologia amb la mateixa visió que té un pacient o un malalt crònic d'aquesta malaltia. Hem apropat la tecnologia a aquestes necessitats i hem muntat un dispositiu basat en telecomunicacions que és mòbil i que porta a garantir una mica de l'adherència al tractament i a prevenir a crisis agudes perquè tens molt monitoritzat a un malalt d'això. I això ho estem treballant conjuntament amb un laboratori farmacèutic. Aquí s'ha fet l'esforç de que s'ha intentat que tota la part tecnològica estigui aquí, com que s'ha fet aquí, perquè el laboratori Sanofi té la seu a Espanya, la té a Barcelona. Nosaltres, el centre nostre d'innovació, també ho tenim a Barcelona, amb el qual hem treballat bé, i el que hem fet és adaptar-ho una mica al sistema públic més innovador que tenim des del punt de vista tipus carpeta ciutadana, preparar els web services amb Excel per poder integrar amb els GIS dels hospitals, etc. Bueno, és una de les coses que estem fent, no? Com a exemple de cas d'èxit. He fet alguns que no han avançat, però bueno, ho deixo aquí. Molt bé, moltes gràcies. Jaume Benavent.
Bé, gràcies. Gràcies i bon dia. I, bueno, gràcies per convidar-me. Si bé els he de confessar que em sento una mica inquiet, no? Perquè sóc l'únic que no sóc tecnòleg, jo només sóc metge. Llavors això costa una mica de... En una taula com aquesta un se sent una mica cohibit, no? En realitat, bé, entenc que m'han convidat perquè... perquè els expliqui una mica què passa des del punt de vista de la innovació i les noves tecnologies en el món real. No? Jo vinc de l'Institut Català de la Salut. L'Institut Català de la Salut és l'empresa pública més gran de Catalunya. Som, de fet, el 10% de pressupost del pressupost de la Generalitat, 8 grans hospitals, 280 centres d'atenció primària, 260 milions d'euros de pressupost, etcètera, etcètera. Amb la qual vol dir que som promotors d'innovació, compradors d'innovació. La majoria de les empreses que hi ha aquí avui, doncs, nosaltres els hi comprem serveis, i a la vegada tenim unes grans tensions per no passar-nos el pressupost, no? La qual genera una situació d'aquelles interessant i divertida, no? I amb el moment actual encara més complexa. Jo els hi algunes de les reflexions que s'han fet, jo les comparteixo absolutament, però jo diria que algunes altres les matitzaré, no? Jo porto, com que... On està el ratolí? Sí. Jo porto un antic PowerPoint, ho dic perquè a veure si... Ho dic perquè he vist algunes de les presentacions que s'han fet i, ostres, la veritat és que... A veure si sóc capaç... Bé. Ja veieu, una caràtula normal i tal. I començaré a no parlant de tecnologies, perquè al final els que tenim en aquests moments la responsabilitat de dirigir les organitzacions, se suposa que el que hem de fer és transformar-les, i transformar-les a millor, cosa que a vegades tampoc no passa. Transformar-les a millor i fer que les coses passin. Llavors, al final, les tecnologies no són més que un instrument per aquesta transformació de les organitzacions. I si algú es creu que transformar les organitzacions és fàcil, doncs probablement en aquest sentit s'equivoca. Jo no he vist cap sector en el qual es produeixin tanta innovació, tanta proposta d'innovació, i sigui tan difícil canviar les coses. Vull dir, el doctor Piques riu perquè ja en té experiència en aquestes coses. Jo els he portat només com a exemple un projecte. En aquests moments el sector salut bàsicament està en el tema de la cronicitat. És a dir, tenim un sistema de salut organitzat bàsicament per atendre els pacients aguts, i tenim una epidèmia de pacients crònics, ens hem d'organitzar diferent. Llavors, porto aquest projecte, o els explicaré aquest projecte, que em servirà bàsicament d'excusa per explicar-li coses. No? Perquè quan nosaltres expliquem projectes de transformació, en cap cas comencem a parlar de tecnologia. És a dir, en qualsevol cas, parlem de com hem de fer reenginyeria dels processos assistencials per posar el focus en la visió integral del pacient, cosa absolutament imprescindible amb el pacient crònic, amb la col·laboració entre els dispositius assistencials. És a dir, els nostres pacients tenen contacte amb múltiples dispositius assistencials, la majoria d'ells malauradament no es parlen suficientment, no? La gestió multiproveïdor, l'ICS és només el 30% dels proveïdors del sistema sanitari, per tant hi ha moltíssimes altres empreses que impacten sobre la salut dels ciutadans i ens hi hem de posar d'acord. I la gestió multiperfil i sector, aquí s'ha comentat en algun cas, salut, però treball social, residències, no? I al final diu, bueno, intentem muntar el que nosaltres en diem un entorn col·laboratiu que doni les eines als diferents dispositius per assolir els objectius assistencials, i per això necessitem tecnologia. I per això necessitem... Aprofito per fer un comentari, no? Que a vegades quan parlem d'innovació, que una cosa es pugui fer amb tecnologies, no vol dir que sigui útil. Jo és que penso que això és important, ho dic perquè moltes vegades tenim propostes de gent molt entusiasta, no?, que pensa, escolta, no? Això, mira, hem sabut fer-ho, dic, però quins pacients se'n beneficiaran, quina és l'eficiència de tot plegat? Moltes vegades aquestes reflexions es trobes amb projectes de gent entusiasta i jove que no estan suficientment fetes, no? És un comentari en relació amb això. Llavors, perquè vostès tinguin una idea, no?, de que quan planteges un projecte, perquè al final el projecte MEC és un projecte de transformació a l'organització, doncs, per exemple, has de començar per estratificar la població. És a dir, no tots els pacients tenen el mateix risc, el mateix... Aquí pots posar un munt d'eines a l'abast dels professionals que et permetin estratificar la població per risc. Has de saber què faràs. És a dir, si poses instruments, tecnologies, i després no fas res o continua fent el mateix, més val que no ho facis. Això sembla molt evident, però sovint no ho és.
hauràs de fer seguiment, revaluació i sobretot que els projectes siguin, siguin sostenibles en el temps. El sector sanitari és molt, diríem, aficionat a les proves pilot. Sempre estem fent proves pilot. Proves pilot després no les avaluem. Tenim proves pilot que fa 15 anys que duren. Potser li haguéssim pogut, no? Vull dir, allò, en 15 anys potser que una prova pilot, i encara hi ha alguna cosa de l'administració que es diu prova pilot del pagament capitatiu. Vull dir, aquesta, per exemple, és una que recordo ara fa 15 anys, no tants en aquest cas, no? Però fa molts anys que estem fent, no? I per tant aquesta necessitat de reavaluar i en qualsevol canviar-ho. Hem de coordinar un munt de dispositius i sobretot hem de fer anàlisis de resultats global, no? Moltes vegades patim d'aquest accés, és a dir, tenim tantes dades al sector salut que convertir-les en informació i en informació per l'avaluació sovint és difícil. I en informació que et permeti fer canvis amb els sistemes d'actuació sovint és difícil, no? Amb tots aquests apartats, evidentment les tecnologies de la informació i la comunicació ens poden ser útils donant-nos resposta a problemes que tenim concrets. Però primer s'ha d'identificar molt bé el problema, i a vegades no som capaços de fer-ho suficientment bé. Per exemple, no? Quan parlem del sector salut i dels proveïdors i dels pacients crònics, no? Vull dir, ens trobem que tenim proveïdors, sistemes d'informació diferents, la història clínica compartida de Catalunya, el propi X té una història clínica a primària i un altre hospital, que es parlen bastant bé, però al final allò només és un instrument, són dades. Si no som capaços de posar-hi aquí al mig un sistema que ens permeti gestionar el procés i posar-li regles de gestió de negoci, i aquí ens poden ajudar moltíssim tota la gent que s'està dedicant a la innovació, alguns són nostres, els tenim nosaltres a dintre casa, altres els haurem d'anar a buscar fora, probablement no estarem aprofitant totes les oportunitats que necessitem en aquest sentit. No? S'ha comentat amb algunes d'això, vull dir, el pacient serà l'absolut protagonista en els propers anys. És a dir, si no fem participar el pacient de les decisions sobre la pròpia salut, probablement ens equivocarem. Un dels grans, voldria dir drama, però sí, un dels grans errors que hem comès és dir-los als pacients que no pateixin per la seva salut, que se'n cuida el sistema sanitari. Aquest ha estat un error important, és a dir, hem de fer que els pacients siguin els nostres aliats a l'hora de prendre les decisions, participin del procés diagnòstic, terapèutic, pronòstic, etc, etc. I per tant, aquí de nou, les tecnologies de la informació i la comunicació o solucions de les TIC es poden donar respostes, algunes que s'han comentat en aquestes taules m'han semblat absolutament interessants perquè tot això sigui una realitat. Però aquest és un exemple de, escolti, el pacient necessita saber exactament quina és la seva situació com a malalt dintre del sistema. Un pacient, recordem, que té una mitjana, de 9 visites al metge de capçalera cada any, de 5 visites de mitjana, visites als especialistes, etc, etc. És pràcticament impossible, si no donem instruments als pacients perquè ells mateixos siguin capaços de poder guiar-se pel sistema, de poder-ho fer millor. I això que avui en dia diem la visió 360 graus, és a dir, com els he dit, els contactes dels pacients amb el sistema sanitari són elevats, freqüents i sovint desorganitzats. No? Per tant, com a mínim algú ha de tenir aquesta visió global del pacient, és a dir, saber quins contactes hi ha hagut, quines variables clíniques hi ha hagut. Tenim moltes experiències en relació. Dos minuts. Sí, acabo ràpid. Tenim moltes experiències amb això. Per exemple, avui en dia ja és possible que el propi pacient, un pacient hipertens, ens informi de com està l'atenció arterial i això pugui integrar-se dintre de la història clínica. Aquesta és una imatge de com avui en dia és la història clínica amb la qual treballen els professionals. Sembla complexa, però en realitat és més fàcil, perquè la quantitat d'informació que necessites processar per tenir-la tot a l'abast i sobretot per aquesta visió 360 graus que deien, ens ho ha de facilitar. Oportunitats. Com us deia, la quantitat de dades que tenim, ser capaços d'organitzar-los i convertir-les en informació, la segmentació i estratificació, el treball de les variables clíniques i que el pacient ens permeti col·labori en la introducció en la història clínica, ser capaços de predir què haurem de fer en els propers mesos als pacients, tenir pla d'accions clars, com us deia, si no sabem què farem, més val que no hi introduïm tecnologia. I tenir clar, per exemple, les tasques pendents. Una cosa tan senzilla com a vegades ser capaços de dir quan un pacient va al metge, el que sigui, el metge de primària, el metge d'hospital, algú hauria de veure
i els sistemes d'informació t'hi poden ajudar a veure quines coses pendents té aquest d'això. Això és un exemple d'estratificació, és a dir, som capaços en aquests moments, a través de sistemes estadístics, per exemple, de predir quin és el risc de que un pacient reingressi a l'hospital, vull dir, això és absolutament útil, i ja acabo. La interconnexió és a dir, quan algú avui en dia t'explica una cosa que no se connecta, o com algú ha dit aquí, tienes que logarte en una web, no sé què, no sé quantos, oblidem-nos-en. Això avui en dia és impensable. El monitoratge funcional i tècnic no sembla molt evident i tampoc no ho és. Després els sistemes fallen. Vull dir, després els sistemes fallen, internet no funciona, esto es lento. És a dir, un procés de fer una recepta electrònica, si trigués 10 segons més del que triga ara, col·lapsarien absolutament el sistema. Posar-hi gestió de fluxos i regla de negocis, posar-hi peticions, etc. Per tant, al final, no, necessitem, probablement també aquí necessitaria molta ajuda, plataformes d'interoperabilitat dels processos assistencials que ens ajudin a col·locar intel·ligència, que ens ajudin a... Quan tu mires com actua el sistema sanitari, a mi una de les coses que més em preocupa és la tremenda variabilitat a l'hora de resoldre els processos assistencials. I això no ens deixa gaire bé el sistema sanitari, perquè la gent es pensa d'entrada que pacients iguals rebran tractaments iguals. Doncs això no sempre és veritat. Això, les noves tecnologies ens poden ajudar tremendament a estandarditzar aquests processos. Acabo ja, Torno al començament, Les tecnologies ens han d'ajudar a impulsar, ens han de fer palanca de canvis culturals i organitzatius, han de ser participades pels professionals. Encara tenim professionals que quan els dius que agafin el ratolí l'agafen per la cua, que dic jo, no? Vull dir, clar, si el model és aquest tenim algun problema. El lideratge ha de ser dels professionals que maneguen el negoci. Vull dir, la resta han d'ajudar. L'entorn és multiproveïdor. Aquí hi ha múltiples actors que estan induint. Els recursos són limitats. Si algú ve dient que això és, requereix molta inversió, però al final d'aquí a 10 anys estalviarà molts diners, no els tenim. Aquí algú ha dit, ostres, ens costa vendre. Jo diria, el problema, de veritat, no és vendre, el problema és cobrar. Vull dir, tenim un problema greu amb aquest país en aquests moments de tresoreria. Vull dir, hem de ser conscients, i per tant això segur que està generant molts problemes tothom. I ser conscients que estem en un entorn d'una tremenda complexitat tecnològica que a més és veritat que anirà més, però si no som capaços de fer-ho de forma endreçada, probablement tindrem alguns fracassos al davant, el qual vol dir que no hi hagi unes oportunitats enormes i unes possibilitats per la gestió que evidentment les hem de tenir en compte. Ha anat molt ràpid, però penso que... Molt bé, moltes gràcies. Passo la paraula a l'últim speaker, que és Pau Closas. Vinga. Molt bon dia a tothom i gràcies per assistir encara a la darrera ponència. Suposo que estareu pensant més en temes gastronòmics que en temes de salut, però intentarem, és un dels reptes de ser l'últim ponent. Soc en Pau Closas, investigador del Centre Tecnològic de Telecomunicacions de Catalunya, i permeteu-me que la primera transparència sigui per introduir una mica el CTTC per aquells qui no el conegueu. És un centre de recerca dintre del centre CERCA, sense ànim de lucre, es va fundar el 2001 d'iniciativa pública. Treballem en temes de telecomunicacions, per tant, evidentment tenim molt a dir en temes de TIC, i és l'únic centre aquí de telecomunicacions on hi ha una harmonia entre el que seria el desenvolupament tecnològic, doncs ja la meitat de la plantilla d'enginyeria. L'altra meitat de la plantilla som investigadors, doctors en telecomunicacions, per tant hi ha aquesta capacitat de generar innovació i idees en el món de les telecomunicacions. Ens centrem sobretot en les capes baixes de l'OSI, és a dir, física, accés i xarxes, és a dir, interaccions entre els dispositius, per tant deixem de banda el que serien aplicacions. Bé, dit això, era només per posar una mica en context la nostra feina, aportació. Deixeu-me també dir, posar aquesta diapositiva una mica amb tot el que s'ha dit aquí i una mica intentant donar la meva modesta opinió sobre el tema de Smart Health. Pel que es diu sempre, això bàsicament es tracta de connectar les TIC i la salut. I d'això hi ha moltes maneres de fer-ho. El que sí que és evident, jo crec que tothom estarà d'acord, és que és un àmbit multidisciplinar.
s'ha dit repetides vegades i estic totalment d'acord, doncs sembla bastant ingenu pensar que un acadèmic per si sol o un investigador per si sol pugui tenir una idea brillant i portar-la, intentar vendre-la aquí o a Xina, on sigui, sense tenir el feedback aquest amb la gent que realment té, té el problema o té l'aplicació en ment. És a dir, aquí sí que hi ha un realment, la paraula aquesta multidisciplinari que es fa servir repetides vegades en molts llocs i amb dubtós criteri, en aquest cas jo crec que sí que és un lloc on s'ha de fer servir forçosament. Deixeu-me dir també sobre les TIC, que són les tecnologies de la informació i les comunicacions. Molts cops s'entén això com aplicacions o com a utilitzar certes tecnologies, juntar-les per fer una aplicació concreta, això és TIC, però a més també hi ha una gran part de processat de senyal, adquisició de dades, algoritmes, transmissió, recepció de senyal, que és el que permet que tota aquesta tecnologia es pugui fer servir. És a dir, aquesta recerca, diríem, bàsica en algorítmica i processat i també en materials que fa que tot això sigui possible. Per què us estic fotent aquest rotllo? Bàsicament perquè intento posar la lupa aquí, doncs és el que intentaré explicar-vos ara en aquestes slides que venen. En particular, us volia presentar tres experiències que hem tingut en el CTTC relacionat amb salut i més amb la part aquesta de processat de senyal i no tant amb la part d'aplicacions o capes més altes. La primera és tot el món aquest de Smart Health és multidisciplinari. La primera experiència és una experiència que hem dut a terme amb gent del sistema d'informació dels serveis d'atenció primària de l'ICS. Deixeu-me posar una mica en context la feina que ha fet l'ICS en aquest sentit. Tenen, el CISAP tenen una plataforma anomenada Diagnosticat, que podeu accedir-hi, que és una plataforma basada en TIC, en tecnologies de la informació, i que bàsicament el que fa és recol·lectar les dades dels ECAPs, de les històries clíniques dels ambulatoris, i permet visualitzar-la remotament a partir d'una aplicació web. Aquí teniu una captura de pantalla i aquí podeu veure doncs, tots els casos clínics que s'han diagnosticat setmanalment de diferents malalties com poden ser la grip o la varicela. N'hi ha moltes. Aleshores, això us podeu imaginar que és molt útil en vigilància epidemiològica i que és complementari als sistemes diguem, oficials, sentinelles, que el que fan és fer un mostreig molt menor del territori i identificar si hi ha un brot d'una epidèmia d'una certa malaltia o no. En aquest cas es té accés a informació de molts més pacients, doncs es té la informació de tots els diagnòstics de Catalunya. Què hem fet? Hem col·laborat amb la gent de CISAP per desenvolupar un detector, en aquest cas de grip, d'epidèmia de grip, basat en les dades que ells tenen a partir de la plataforma Diagnosticat. Això ha constat, per una banda, d'una anàlisi estadístic de les dades, de quan hi ha epidèmia, quan no n'hi ha, que hem fet servir per desenvolupar un algoritme d'inferència o d'estimació, i això ens ha permès tenir un detector estadístic d'aparició o no d'una certa malaltia en el territori català a partir de les mesures de l'historial clínic. Això ho hem validat també amb les dades oficials de quan hi ha hagut els intervals d'epidèmia i els resultats són bons, amb l'afegit que això es té de forma molt més ràpida que no pas el sistema sentinella, que hem de passar tots uns protocols, que en fi, jo no sóc expert, però segurament en Jaume Benavent ens podria il·lustrar sobre aquest tema. A part d'això, el que estem fent és treballar no només en el detector, sinó una predicció, veure com podríem fer prediccions de l'aparició de la grip en aquest cas, però es podria extrapolar d'altres malalties a partir de l'historial clínic. I també els resultats són prou interessants fins ara. Doncs veieu, això és un dels projectes on hem tingut el gust de col·laborar amb gent de l'àmbit de la salut. Una altra experiència que us volia explicar, en aquest cas apareix el logo d'Orange, també curiosament estem tots a la mateixa taula. Us volia comentar
que també estem participant en el concurs Data for Development que organitza Orange i que té l'objectiu de promoure la recerca per a la millora de la qualitat de vida en països subdesenvolupats. Bàsicament el que fan és que, com heu vist a la presentació anterior, Orange està operant a Costa d'Ivori i el que ha fet és alliberar un conjunt de mesures de la xarxa de comunicacions mòbil allà, és a dir, conjunt de mesures de traces de moviment d'usuaris, de duració de trucades, de a qui truca, bueno, un seguit de dades durant un període de temps força llarg, i aquest concurs o aquest projecte tracta de com els investigadors, si tenen idees, de com fer servir això per millorar la qualitat de vida en aquell país en particular. Nosaltres el que estem explorant aquí és intentar respondre a la pregunta sobre si és possible inferir l'aparició d'un brot de malaltia a partir de tota aquesta informació de la xarxa de telefonia mòbil. Evidentment, això també és TIC. Doncs, d'alguna manera, el que relacionat amb l'experiència anterior sobre amb diagnosticat, el que estem fent és substituir aquests sistemes sentinelles o de control epidemiològic o de diagnòstics per el que és la xarxa de mòbil, de telefonia mòbil, i com si d'aquí es pot inferir coses sobre aparició d'epidèmies en aquests països. I no sé com vaig de temps, però la tercera experiència, que potser és una mica més allunyada del que seria l'STIC, però com he intentat motivar l'altra transparència, bàsicament el que fem és coneixem tot un seguit de tècniques d'inferència, d'estimació de dades, adquisició, que s'han fet servir extensament en l'STIC, i el que hem fet o el que estem fent és intentar aprofitar tot aquest coneixement que hem adquirit per intentar aportar noves solucions a problemes clàssics d'altres disciplines, això evidentment en col·laboració amb gent que és experta en aquelles disciplines, perquè si intentem entrar-hi de zero això és impossible totalment. En aquest cas estem atacant el problema d'estimar paràmetres en models neuronals. No vull entrar molt en els detalls tècnics, però bàsicament, si sabeu segur millor que jo, que les neurones es comuniquen a través d'impulsos nerviosos, de voltatges. Els neurofisiòlegs el que fan és, d'alguna manera, gravar voltatges d'aquestes neurones sorollosos, que són aquestes corbes negres que veieu aquí. Llavors hi ha diversos problemes aquí que s'han d'atacar per tal de tenir, inferir coses a nivell de salut que puguin ser útils per a aquests experimentalistes, com per exemple quin és el voltatge real entre les neurones o quins són els paràmetres que activen o desactiven aquestes neurones. Estem treballant també en aquest camp que, com us dic, potser no està tan relacionat amb els temes TIC que s'han anat parlant durant el dia d'avui, però que sí que val la pena tenir en ment que les eines que es fan servir aquí són les que necessàriament es fan servir en els sistemes de comunicacions mòbils o les tecnologies TIC. I amb això crec que m'he senyit bastant el temps. Gràcies. Moltes gràcies. No sé si tenim una mica de temps, tenim parell de minuts, diuen. Gràcies. Vale. Alguna pregunta per part de la sala? És el vostre torn. Preguntes, please? Hi ha molta gana ja? Sí. Preguntaria, Jesús Alcover, un poc l'experiència de la creació de l'Espinoc, un poc, i si l'operativa que teníeu, sí. Teniu este projecte, a veure, una mica lligat també a la pregunta que hem fet abans. Segurament el camí més difícil per donar valor és a través de la creació d'una empresa, perquè hi ha grans empreses aquí que quan hem vist que quan ensenyen muscle, òbviament, si fos així, ens hauríem d'anar tots cap a casa perquè clar, ja està tot pràcticament fet. Segurament, clar, nosaltres el que podem donar des de la universitat aquesta visió de mercat, val? En el sentit que podem anar a identificar clarament, des d'una forma, des d'una visió disruptiva, problemes molt concrets i anar-los a solucionar. Llavors, clar, nosaltres en aquest sentit tenim la força de començar des de zero. No estem lligats a comptes de resultats previs, etc. I en aquest sentit l'experiència és positiva perquè no tenim lligams, negativa perquè clar, en època de crisi òbviament començar a muntar una spin-off des de la UPC o des de qualsevol lloc. Clar, la setmana passada estava a Londres, a la Google Campus, i una senyora ens deia, bueno, Ima Martínez, que és una de les top 40 espanyola,
top 40 influenciadores en tecnologia al món, deia, si jo estigués, no he treballat mai a Espanya, si estigués a Espanya, és espanyola, eh? Si estigués a Espanya i la primera factura que em posessin sobre la taula fos a 120 dies, agafaria l'avió i correria a sortir fora d'aquest país. És el que ens va dir. I és així. I el sector públic, clar, realment no estem en les circumstàncies més adequades, però reprenent una mica el concepte que ha sortit abans, segurament en època de crisi també és una època d'oportunitats. I en aquest sentit, segurament a nosaltres ens escoltaran més si en, aquesta, en aquest entorn, més que no pas si estigués en un entorn segurament previ de fa uns anys, on la foto que he ensenyat abans de la, el paisatge idíl·lic del nostre estat del benestar, doncs veiéssim que bueno, hi ha poca cosa a fer més en aquest país. Ara sí que hi ha moltes coses a fer. Molt bé. Més? Més preguntes? Vinga, ànim, tenim aquí a Orange, tenim l'Institut de la Salut, el CTTC, el TIC... Sí. Bé, jo m'animo. Jo dos preguntes. Una, en l'any amb el Jesús vam estar en el 2010 a Girona amb un tema de TICs. En el 2012 vam estar a Telefònica aquí, aquí al fòrum, que també vam fer una cosa de tecnologies. I això és una pregunta per a la Generalitat. El senyor Guanyavents va estar presentant i es va omplir la boca d'una cosa que es deia la carpeta de salut i que ens afectava els pacients crònics i ens va obrir els ulls, bueno, va semblar molt, una llaminadura molt interessant, però això jo no sé si ha desaparegut del mapa o ja no hi és o s'està avançant i m'agradaria saber una mica com està el tema. I a Orange, que m'ha semblat també molt interessant, aquesta ja és més pràctica des del punt de vista de negoci. Vostè en la seva presentació tenia una cosa que és business to consumer, d'acord? I la meva pregunta és, amb un escenari de crisi tan severa com tenim, amb una sanitat absolutament dependent en quant a recursos del que l'administració compra o no compra, sembla que evidentment ara el mercat privat està tenint un nicho i té un potencial, quin paper creu que tindrà el consumidor, és dir, el pacient, i si té alguna mena de voluntat o vostès preveuen que tindrà alguna voluntat per comprar serveis, productes, fàrmacs, etcètera, etcètera. És dir, si realment vostès preveuen en els propers 10 anys un canvi de filosofia a l'hora d'abordar el malalt crònic o no, aquest tipus de compres. Molt bé, comencem per... Només que m'aclarir, jo no sóc el representant de la Generalitat. Eh? L'ICS és un proveïdor de serveis en qualsevol cas, no? Però sí que puc intentar contestar la pregunta, tot i que evidentment l'estratègia de... però hauria d'haver-hi algú o de l'agència d'avaluació, no? Que en aquests moments són qui gestionen les polítiques en aquest sentit. Però aquest és un model que està tenint problemes de desenvolupament i que valent, això és evident. Valent per alguns temes que s'ha posat aquí sobre la taula, eh? Per temes d'identificació de pacient, per temes de seguretat, l'OPD és un problema, eh? Però jo penso que, a més que és un tema que ens passa sovint, eh? Que quan es, és a dir, quan es planifica una solució, com que és tot molt lent i tal, no? Quan la solució està a l'abast, com aquell qui diu, ja t'han passat pel davant 30.000 opcions que probablement haguessis hagut d'això. No? Jo el que sí sé és que en aquests moments el departament està fent una reflexió seriosa, no? Sobre, que és una gran idea, eh? I jo penso que el futur anirà venent per aquí. Però probablement a l'hora del disseny ha patit d'algunes mancances que tenen a veure sobretot amb això, amb el temps, que quan es va dissenyar i tal, doncs ostres, quan allò s'ha pogut operativitzar, doncs és que ja hi ha coses que probablement superen, eh? Però diguéssim, és la, no, no és la visió oficial de la Generalitat, que jo no sé qui per donar-la. Molt bé, respecte a la... abans de contestar-te la teva pregunta, volia contestar també al Cobert, que deia que era una empresa petita i estaven rodejades d'empreses molt grans. Les 3.500 persones que tenim fent R+D, nosaltres, prou feina tenen per fer la innovació per subsistir en el nostre negoci, el de salut, eh? Vull dir que ens costa molt, eh? Una organització com més gran és, més li costa innovar, vale? De fet, aquesta gent, els 3.500, gasten. I els d'innovació el que intentem és aprofitar aquest coneixement que generen per convertir-lo en ingressos, vale? És molt difícil. Però, de fet, una telco, com us he dit al principi, una empresa de telecomunicacions, el seu nucli de negoci és la xarxa. Vale? És ser capaç de recol·lectar dades i distribuir-les. De processar-les ja no és el seu core. Vale? Llavors, aquí fem... Llavors, què fem? Fem d'integradors.
Llavors, empreses com les d'ell, pues, a vegades es converteixen en clients perquè els posem recursos, xarxa i tal, a vegades les comprem, o sigui, hi ha diferents models de sortir, vale? O sigui que, però on està la innovació no està ni en ell ni en mi, la innovació està en els usuaris, que són els que tenen les necessitats. Si no incorpores els usuaris a la innovació, estàs mort, perquè no innova. Jo, que he d'innovar de salut, ni idea, no tinc ni idea. No tinc ni idea. A mi me presenten dos slides d'aquestes que ha presentat el company de l'Ist de Taula, jo no sé criticar-les ni, i porto temps treballant en el sector, però clar, el que en sap és el metge que està davant del malalt amb el problema i el que ha d'estar en l'ICS o en el Servei Català de la Salut comprant els serveis, que sap quins serveis ha de comprar perquè té l'estadística de tot el que passa i té els problemes financers, i has de tenir les dues visions per saber què és el que has de fer. Vale? Con lo qual, les empreses petites són capaces d'innovar tant o més que les grans, i després tots tenim els problemes perquè la part de financiació s'ha de fer igual. I contestant a la teva pregunta, no tenim ni idea. És així. O sigui, no en el sector de salut, no en el sector de salut. En principi, el posicionament... Perdó, el principi de posicionament d'una telco és que ets una telco. Jo no donaré serveis de salut. Vale? No donaré salut. Jo no dono serveis de salut. Jo estic buscant un client que pugui ser una gran compte meva, que sigui una empresa que doni serveis de salut, i jo li poso la tecnologia, vale? Perquè pugui millorar la seva productivitat i arribar al seu mercat. Aquesta és la nostra visió. Malgrat tot, provem. De fet, el Departament d'Innovació el que fa són proves. Vale? I, per exemple, fa un any i mig, quasi dos ja, una cosa molt simple, eh? Són els telèfons aquests per a la gent gran, amb tecles grans, que pots fer un SMS i tal. Bueno, van escollir, veure el que hi havia al mercat i van llançar. Vale? Un parell o una gamma de telèfons d'aquestes que li diem essencial. Vale? I la van posar en tres canals. Un és a les empreses de dependència, residències geriàtriques, i bueno, això és una compte, si els interessa el compren, i ells el telèfon seu, el client és aquesta empresa i ell ho posa als seus clients. Eh? Després l'hem ficat a les nostres botigues perquè ho comprin la gent gran o un fill de la gent gran i se programi el seu mòbil en l'SMS i tal. I després l'altre... bueno, bàsicament aquests dos. I l'altre el vam introduir en el canal farmacèutic. Distribuïm farmàcia, uns col·legis de farmàcies i el consejo, uns pollos de caldeu. Perquè no érem, saps, no érem venedors de mòbils, no? Que és que és per això tant. Bueno, hem venut en un any 18.000 telèfons d'aquests. Sí, eh? Hem venut, però hem fet proves, vale? Ens dedicarem a vendre nosaltres salut a les botigues d'ara? Jo no m'ho imagino, però fem proves d'aquestes, vale? O sigui, perquè no pots no fer-les, perquè si no estàs mirant el que passa, ara no tenim ni idea. O sigui, jo en NFC, que són negocis una mica més senzills, perquè la banca el negoci és més senzill, vale? Que en de salut, és molt més complex el negoci de salut. A la banca mouen tres números, no? Compte d'origen, compte d'estí i saldo. és sempre dic comú, no? Però no tenim i tenim capacitat de ser intermediaris financers, no és la vocació. De totes maneres, tenim un producte que fem una mica d'intermediaris financers per veure què tal. No? O sigui que ens ho provem tot, però té idea, no en tenim. El que tenim clar, que hem de mantenir el nostre negoci, que és el transportar la informació i en el cloud intentar processar-la i donar-li valor afegit. I això sí que aquí doncs, integrem gent que té els coneixements que no en tenim nosaltres, que el nostre és de posar antenes, tirar races, posar fibra i operar i mantenir 7x24 operativa en la xarxa. Molt bé, gràcies. Sí, crec que ja no hi ha més temps. Simplement gràcies a tot i passaríem la paraula, no, per clausurar l'acte a Mireia Sanz, vocal de la Junta de Govern del Col·legi Oficial de Metges de Barcelona i directora de l'equip d'atenció primària El Castell de Castelldefels. Moltes gràcies.
Bé, bona tarda. Suposo que ja estem tots una mica cansats. Ha estat un dia intens i de molta informació, per tant intentaré ser breu. Sé que la clausura en primera instància hi havia el doctor Guanyavents, que hi ha hagut una pregunta que podia haver contestat ell mateix, però en aquest cas es va disculpar i sí que se'ns va donar l'oportunitat i crec que és bo que l'assumíssim, tant com a professional de la salut, com ha dit en Jaume, jo no sóc tecnòcrata, m'interessa la salut 2.0 i tot el que s'està realitzant, però sóc metge de família que passa a consulta aquí a la ciutat, directiva d'un centre d'atenció primària de l'Institut Català de Salut, per tant, a nivell institucional, a la part que anava a explicar, jo crec que el Jaume ens ha fet el doctor Benavent un bon resum, i sigui des del Col·legi de Metges la visió que estem duent a terme, que avui heu presentat i heu obert, m'enteniu realment abrumada perquè hi ha moltes coses que s'estan realitzant i que els que estem en xarxes, perquè avui hem estat tuitejant, tenim l'oportunitat també de posar-nos al dia amb apps, no? amb innovació que s'està realitzant, però és difícil el portar-la a la pràctica diària de la consulta. No només per la dificultat en el cas de l'institució de l'administració, sinó crec que a nivell ens el trobeu vosaltres i una de les coses que han sortit en el tuit és la dificultat que hi ha d'implantació en la nostra pròpia terra, no? Que és més fàcil implantar fora que aquí, i això és trist, no? Perquè els professionals que estem aquí tenim aquesta necessitat i a més la veiem. Llavors, aquestes eines hem d'establir aliances, que ho he repetit contínuament, aliances entre professionals, pacients, que també són en última instància qui estem arribant amb totes aquestes eines que s'estan proposant, amb institucions, amb universitats, no? i amb empreses privades de capital risc. Des del punt de vista del Col·legi de Metges, crec que algú de vosaltres ja coneix, perquè en el descans ho hem parlat, tenim el metge emprenedor, que porta en Lluís Pereres, el doctor Pereres. Es va iniciar fa uns anys amb aquesta idea de que el metge és el metge científic, que té el coneixement, que detecta a peu les necessitats que hi pot haver o propostes de millora, però desconeix el món empresarial, desconeix el món del capital risc. Llavors, com a col·legi ha volgut vehiculitzar aquesta emprenedoria creant el metge emprenedor i Health Equity, que és amb qui es vehiculitza com a capital risc, doncs per ajudar a redefinir aquest projecte, per afegir-li valor i poder-lo presentar. A la memòria de 2011, si la veieu a la web de la pròpia institució, veureu que es van presentar com 450 idees. D'aquestes van entrar en procés de ser d'interès unes 246 i finalment es van acceptar i estan al mercat 13 projectes. Per tant, jo crec que és bo dintre els propis professionals. I potser aquí és on hem d'establir més aliances, perquè jo ho sentia i sí que alguns heu introduït els pacients o els professionals de la salut, però és molt un entorn des de l'enginyeria, no? de la pròpia universitat. I aquí, quan us he preguntat a les presentacions que heu fet en el descans, doncs molts ho havíeu introduït en el pilotatge, no en la creació, sinó després quan poseu en pràctica això per millorar-ho. Però potser si s'haguessin introduït en el moment de crear-ho com a professionals, hi hagués hagut una altra visió, inclús la visió no només del sanitari, sinó també del pacient hauria portat ja d'entrada molt més valor. Després també tenim l'altra visió de col·legi des del punt de vista de continguts, és a dir, ara ja estem molt en xarxes socials, la web mèdica acreditada i el segell, perquè els pacients quan ens venen diuen, no, que el 43% abans o després han consultat el doctor Google, per tant, moltes vegades inclús poden estar més informats que nosaltres mateixos, o algú de vosaltres que en ve amb una nova tecnologia que desconec, doncs em digueu, home, hi ha una prestació que no coneixem. I aquí sí que és cert que ens hem d'assegurar que aquests continguts siguin de qualitat. I per això, com a col·legi, es va crear el segell de web mèdica acreditada, que com a mínim garanteix uns mínims de qualitat i fiabilitat dels continguts. I com a propi col·legi hem canviat tot el tema de comunicació vers els nostres col·legiats per sensibilitzar. Avui hi ha hagut un tuit que deia és que molt bé tot això, però és que falta la sensibilització dels professionals, és cert. És a dir, no podem generalitzar perquè n'hi ha que estem molt interessats, però sí que encara ens falta arribar. I d'aquí que el propi col·legi t'hagi fet estar en videoblog del president, estiguem a Twitter, estiguem a SlideShare, estiguem a Instagram, estiguem a Facebook,
amb totes les xarxes perquè la informació arribi, tant la que es genera dintre el col·legi com aquella que és d'interès. I realitzant també una jornada, la qual us invito el pròxim dia 29 de novembre, sobre Salut 2.0, la xarxa al servei dels professionals. I des de la institució en la que treballo, que és l'Institut Català de la Salut, jo crec que s'estan realitzant grans canvis, ho hem vist amb els projectes que us hem presentat de CISAT, de les tecnologies, amb el programa informàtic que tenim. Probablement si sou pacients d'aquesta ciutat i heu anat a algun dels dos centres de salut, del que és Consorci Ajuntament X, CASAP, Can Bou o a Castell, us heu trobat que us presentaven l'e-consentiment. En aquest cas és el que dongueu permís de donar el mòbil i l'e-mail amb garanties de seguretat, de confidencialitat de les vostres dades per donar una nova eina al professional per millorar l'accessibilitat tan vostra, que pugueu fer programacions, canvi de professional, canvi de cites, canvi de centre des dels serveis que tenim online com a empresa i després per aquesta interacció amb el professional de la salut. És a dir, pacient, com hem dit, amb l'estratificació que tenim del risc de la població, tenim a la base població sana, pugem en població amb algun factor de risc i acabem en piràmide en població d'alta complexitat que requereix doncs, algunes de les prestacions que heu fet d'atenció domiciliària. Però a la base són gent probablement jove com nosaltres, que som sana i que a vegades només és per un control de salut perquè ens tocava o perquè tenim un dubte i no cal fer espera en el centre de salut, tenim aquests mitjans. Has fet una analítica amb un resultat normal, no cal tornar a demanar hora per anar al metge. Amb un SMS encriptat, tu pots rebre el resultat i el teu metge de salut es posa en contacte dient-te que tens una analítica normal i que si no hi ha cap altra alteració, fins d'aquí 4 anys no et toca el nou control. Hem establert nous canals i això jo crec que ara falta la vostra participació perquè per poder-ho fer necessitem tenir els permisos. També com a centre d'aquí la ciutat ens hem obert un Twitter. És veritat que l'hem difós poc perquè els propis professionals ens estem formant amb l'ús de les noves eines de la comunicació, però que són realitat, estan aquí i per tant no les podem obviar. Fa uns anys nosaltres compràvem per internet, no? Compràvem a l'agència de viatges els bitllets d'avió i ara ho fem tot per internet. Per tant entenc que la salut és un altre servei que també volem que tingui aquestes prestacions i aquí és on estem intentant entrar-hi i mostrar-vos, però que necessitem l'ajuda entre tots i d'establir aliances i col·laborar. I tinc l'oportunitat d'oferir al centre de salut, i aquí som, no? Com a pilotatge pel que necessiteu. Estem aquí a ciutat i com a centre de salut, amb el permís de la pròpia institució. Les dificultats que a vegades ens trobem a dalt les podem iniciar a baix i després tangibilitzant. No? A vegades és més fàcil demanar perdó que demanar permís, com deia el doctor Casajoana. I crec que bones iniciatives que estan apostant per la millora de la salut, per l'eficiència i per millorar processos s'han de dur a terme i no pot ser que la maquinària a vegades ens ho dificulti. Així que soc breu, moltes gràcies i ens veiem a la propera.